Per tercer any estem presentant la jornada del Xató del xef Capravo, una jornada per presentar tot el bo que es fa a les comarques del Garraf, del Baix Camp i del Penedès. Aquí a l'espai Xef Capravo ens han elaborat el plat del Xató, que és típic de la zona penedesenca i Garraf, Vilanova, Sitges, el Vendrell i Vilafranca, i llavors l'hem pogut tastar maridant-lo amb els vins de la denominació d'origen penedès. La ruta del Xató consisteix bàsicament en que 5 municipis als quals estem adherits promocionem aquest plat, que és una amanida d'hivern, bàsicament composta per escarola, per bacallà, per tonyina i una salsa que és, diguéssim, la clau, que és la salsa de Xató. La salsa es compon amb ametlles i avellanes, tomàquet, escalivat i l'escalivat, oli, sal i vinagre. És una salsa originària de Tarragona i és de les salses que s'anomenen vermelles. És una salsa especial que realment li dona un toc molt bo. El dia de dijous gras, sobretot a Vilanova i Sitges i en alguns altres municipis també, mengem xató amb les famílies, amb els amics, celebrem les xatonades. El xató és el nom de la salsa i també és el nom del plat. El que més m'ha cridat l'atenció d'aquesta jornada és que el xató es menja sobretot quan comença tota la quaresma, no? I per això he preguntat una mica les truites, que perquè eren la majoria vegetals. Veiem que cada vegada s'extén més i cada vegada té més acceptació. Capravo el que porta, evidentment, és imatge, és projecció. Sense cap mena de dubte, una marca com Capravo, que ens hagi acollit per tercer any, per nosaltres és molt important, perquè diguéssim que és un altaveu fort perquè nosaltres ens donem a conèixer arreu del territori. Aquest espai de Xef Capravo per mi és un dels millors de Barcelona. De fet, he cuinat aquí. Sempre que em conviden i puc venir, vinc perquè m'agrada molt aquesta aula de cuina. Trobo que són unes instal·lacions precioses i perfectes per cuinar. M'ha semblat un esdeveniment molt interessant i en un lloc com aquest, a Capravo, jo crec que sí que pot ser un punt de partida molt important per donar a conèixer el xató, no solament a Catalunya, sinó també a la resta d'Espanya. És molt important que totes aquestes activitats que es fan al territori català es puguin donar a conèixer a l'àrea metropolitana de Barcelona. Penso que és una aposta de divulgació de la gastronomia del territori. És important consumir producte de proximitat, és un benefici també per als nostres agricultors, als nostres productors locals, que puguin seguir treballant. I a Capravo la veritat és que tens producte de la temporada amb bon preu i saps que ve del camp a la botiga, o sigui que això és fantàstic.